dia tingui, senyor Viater. Bon dia, nano. Feia dies que t'esperava. No vàrem quedar que em vindries a veure. Per què has trigat tant? Sí, senyor, que hi vàrem quedar, però entre l'estudi i repartir paquets per ajudar la mare, ja no em queda gaire temps per altres coses. Ajudar la mare. I el teu pare? El meu pare, senyor, se'n va anar de casa quan jo era molt petit. Disculpa, no et volia fer mal. La teva mare deu fer de tot, oi? De tot, no. Només treballa molt per pocs diners. Sí, ja ho entenc, home, ja ho entenc. Ets un noi amb caràcter, tu, eh? Com et dius? Em dic Oriol. Oriol? No conec cap. Bé, Oriol, havíem quedat que t'explicaria tot el que jo sé de rellotges, oi? Doncs mira, et convido a dinar i mentre en parlem. Bon dia, senyor Viater. Hola, bon dia. Veig que va molt ben acompanyat avui. Sí, mira, és el meu amic Oriol. Què tens avui? Pollastre rostit farcit amb prunes i pinyons, com a vostè li agrada. Doncs, Ramon, porta-li en el bailet una ració completa. I per a vostè? El mateix. I per a beguda, una gasosa per al bailet i per mi una mica de vi, sisplau. Tot seguit, senyors. Senyor Viater, Què? voldria preguntar-li com és el seu país? Doncs veuràs, Suïssa és un país amb cantons, on es parlen molts idiomes, tots respectats i cap considerat superior. Suïssa es va fusionar amb els interessos de tots perquè el país es desenvolupés. Molt al contrari del que ha passat aquí amb els catalans, des que vàreu perdre la guerra dels Borbons l'any 1714. El mestre Pep de l'Ateneu sempre ens diu que la nostra lluita és per la defensa de la nostra cultura i per ser ciutadans en un món en què estarem agermanats i que no hi haurà treballadors explotats. Sí, ja té raó, mestre, ja. Mira, Oriol, vivim moments de molta pobresa. Els treballadors són explotats amb sous molt baixos. La riquesa s'hauria de distribuir d'una manera més justa, entens? Però ara tot s'està revolucionant. Però cremar fàbriques no és la solució. La veritable revolució vindrà quan tothom pugui accedir a la cultura per aconseguir una societat més justa. És necessari que els coneixements estiguin a l'abast de tot el poble, no tan sols dels rics. Ara, però, sembla que els temps estan canviant. Oi, Ramon? Senyor Viater, vivim i viurem moments de grans canvis.